Este vídeo t'interessa. Segur que has escoltat que anem a pagar la taxa del FEM més alta de tota Espanya. Però anem al gra, anem a veure quan pagaràs, quan ho pagaràs i per què. A diferència d'altres ciutats, a València ja paguem una taxa del FEM, la TAMER, que va ser posada en marxa al 2009 per el Partit Popular. Ara el Partit Popular i Vox el que fan és generar una nova taxa, però no la vincularan ni al FEM que generes ni a si recicles o no. Ho vincularan al rebut de l'aigua com ja van fer en la TAMER. Si a casa sou una, dos o tres persones, normalment estareu en el tram AB. Fins ara pagaves 40 euros a l'any de la taxa TAMER, però este any que entra pagaràs 40 euros de la taxa TAMER, 40 euros de la nova taxa del FEM. I ojo, s'han oblidat en 2025 de cobrar-la d'este any. Per tant, pagaràs també 40 euros més de la taxa del FEM, 120 euros més en tot l'any, 20 euros més en cada rebut de l'aigua. I què passa si sou 4 a casa? Consumiràs més aigua i també pagaràs més. Per tant, pagaràs els 120 euros de la TAMER, els 120 euros de la taxa de 2025, que no t'han cobrat, i els 120 de la taxa de 2026. En total, 360 euros en tot l'any, 40 euros més en cada factura de l'aigua. Compromís proposaren que se bonificarà esta taxa fins al 90%, però el Partit Popular i Vox van votar en contra. I això ens porta a que anem a pagar la taxa de FEM més cara de tota Espanya. Mentre a Toledo paguen 57 euros, així una família pot arribar a pagar 360. I tot això sense comptar en el consum de l'aigua. I clar, tu pensaràs, amb este impuestazo la ciutat estarà molt més neta. Doncs no. En el pressupost de neteja de 2026 no hi ha ni un euro més. I és la València del Partit Popular i Vox. Te diuen que baixen impostos, però és mentira. Des que Català és alcaldessa, el que ha fet és baixar-te 40 euros d'IBI, però t'ha pujat entre 120 i 360 la taxa del FEM, t'ha pujat el preu del bitllet de la MT i del metro i te cobra més per fer reformes en la teua casa. Si tens més dubtes, deixa un comentari en este vídeo i te contestaré jo mateixa.